baves de granota i uns quants polls amb una ceba i plomes de mussol. Fent xup-xup, fent xop-xop, faig un caldo. La bruixa avorrida. He convidat la trepa d'amigots a ser la imatge viva d'un malson. Entre crits i cançons, si em fa... La bruixa avorrida a Irlanda. Carbassa, carbassa, carbassosa, torna't una carrossa. Ah, eh? Tornem-hi. Què? Abre cadabra, abre cadabrosa, torna't una carrossa. Però què fas amb la carbassa? La vull convertir en una carrossa per l'enamorada. En necessito una per anar al ball, però no recorda com es fa. Paciència, és la primera vegada que ho faig i és un encanteri molt complicat. Tornem-hi. Abre cadabra, abre cadabrosa. Ostres! Oh! Noi, jo diria que no te n'ha sortit. No, però anem fent progressos. Abre cadabrera, fuig nevera. Oh! Ai! Abre cadabrano, fuig piano. Oh! Abre cadabrer, fuig vaixell. Oh! Benvolguda celebrada, aquest truc és de fades i nosaltres som bruixes. Entesos, però com hi aniré al ball? Parlant de carbasses, sabíeu que una vegada vaig convertir unes carrosses en carbasses i en fa molt de temps va sortir als diaris i tot. Va passar a Irlanda una amiga meva tenir un greu problema de patates. Deixa estar les patates, vull anar al ball! Ah. Es deia Ginger o Chips, ja el tinc. El diari amb el reportatge i la foto. Però si tothom du una carbassa al cap. Oh! Yep. Bruixa avorrida! Quin honor, em dic Ginger o Chips. Moltes gràcies per venir. No us mereixen, bonica. I doncs, quin és aquest problema tan greu? Què te'n sembla? Jo diria que és perfum. Sí, amiga meva, però no és pas perfum. Són patates bullides i estan completament podrides. Als irlandesos ens agraden molt les patates. Només mengem patates. Però han maleït el nostre país i les patates es podreixen als camps. Aviat no ens quedarà res per menjar. Caram, quin mal tràngol! Oi que sí? Els hem de convèncer perquè mengin una altra cosa. Però no sé què. No ho sé, en rata a la brasa, escarbats al curri. I una amanida d'ortiga amb vinagreta de bava de gripau. Oh, que bona! La lluna brilla per damunt de la vall. A la meva estimada Irlanda, el bruc floreix i les patates creixen molt grans. A la meva estimada Irlanda. Escolteu-me, sisplau, per solucionar el problema de la fam, aquesta amiga meva, la bruixa avorrida, us vol proposar unes receptes de cuina. Rat a la brasa? Ex! Sopa d'aranya i amanida d'ortiga amb vinagreta de bava de gripau? Volem patates! Patates volem! I també volem sí, sí, patates! Canteu amb nosaltres! Vinga, som-hi! La lluna brilla per damunt de la vall, a la meva estimada Irlanda. El bruc floreix i les patates creixen molt grans, a la meva estimada Irlanda. Quin mal de cap! És horrorós. Va ser una festa fabulosa, oi? Potser sí, però les cançons no omplen la panxa dels afamats. Tens cap idea? Mira, com que als irlandesos no els agrada la cuina de les bruixes, provarem amb un menjar de fades, carbasses. I d'on les traurem, les carbasses? Això és fàcil. Hi ha un conte de fades que ho explica. Bravo! De debò que ho vas convertir tot en carbasses? Sí, noia, absolutament tot. Oh, els irlandesos es devien posar molt contents. Doncs no, la veritat. Per què? És que no els agraden les carbasses. No els agraden gens ni mica. I els va organitzar una gran baralla. Oh! Carbasseta, fes una rialleta!
Bon somriure. Aquella història va recórrer tot el món. Fins i tot va crear una tradició nova. Ai, ves, què deu ser a aquestes hores? Obriré la porta. Cielo, infern, olorim els mitjons, jamón i caramels i llumons. Feliç Halloween! Ostres, tu, quina por! Ja ho pots ben dir. Com em batega el cor! Gallines! No em diguis que no t'has espantat! Per què? És Halloween! I què? Ai, ves, que el vaig inventar jo el Halloween quan vaig a Irlanda.